Bé, què tenim aquí? Tenim una joia. Tenim els nord-americans de MSR amb la seva tenda Juba NX. Jo la veritat és que és una tenda que no he pogut fer servir, però sí que és una tenda que he vist llargues temporades en els meus trekkings. És una tenda d'un quilo 700 i molt pocs grams, per dues places confortables, amb doncs bons avances. Què vol dir? Vol dir que tenim una tenda amb una estructura una miqueta peculiar. Estem parlant d'una tenda amb unes varilles fetes amb alumini d'AC. Aquest alumini d'AC el que ens dona és una resistència i una flexibilitat extraordinària, però està estructurat d'una manera diferent. No parlem de la clàssica tenda geodèsica, estem parlant de la tenda que a través del muntatge de les seves varilles ens dona una estructura diferent. Per entrar en matèria, aquí a baix, en aquesta zona, parlaríem d'una mena de V baixa invertida, amb una varilla central que acaba creuant amb una mena de creu, i a l'altra banda, absolutament asimètrica, aquesta banda que acabo de descriure. Això el que dona és una tenda que en planta ens dona confort, però que en alçada també continua tenint volum, de manera que no se'ns tira la roba al damunt. Els seus materials, com podeu comprendre, absolutament lleugers. A les zones on els vents es tiren, sempre amb una doble lona cosida i reforçada. A les varilles, les piquetes, perdó, que utilitzem, també són piquetes d'AC. Estem parlant de que agafes una pedra, la claves sobre una superfície tremendament dura i no es doblega. Què més explicaus? Doncs la part interior munta una malla anti-insectes, està feta de tal manera perquè l'aire pugui circular i al mateix temps evitar l'entrada d'això, d'aquests animals que emprenyen tant. Què més explicaus d'una tenda com aquesta? Doncs que la meva manera d'entendre, tenint en compte on jo l'he vista muntada, on les he vist funcionar, amb quines condicions han estat passant la nit, la veritat és que el seu pes i la seva capacitat de resistència és al·lucinant i per tant la converteixen probablement en una de les millors tendes de trekking i de trekking lleuger que jo coneixo. D'acord? Poca cosa més, MSR amb la Juba NX, que és una joia, la veritat és que funciona super, super bé.